el Calvari d'Onda, formant un recorregut en zigzag des del cementeri fins a les runes del convent de Santa Caterina, constitueix una de les imatges de major impacte visual dels voltants de la ciutat. Està format per 15 estacions amb cornisa clàssica i coberta de teula àrab a 4 aigües. Els retaules de les estacions són de ceràmica pintada dels anys 1940 a 1960. Els camins són de terra amb escalons de pedra construïts al terreny. Al voltant del camí s'han plantat ciprers, pins i garrofers.